Bona tarda, benvinguts a aquesta sessió del Dijous Ciències. Estem a Dijous Ciències, estem en la setena conferència d'aquesta temporada i l'última abans de les vacances d'estiu. Avui tenim un tema de força interès, que és polítiques científiques públiques del retiment de comptes a la corresponsabilització. I per aquesta conferència tenim la doctora Paula Adam, que precisament doncs, és la seva especialitat, no? La participació en l'estudi dels efectes de la recerca responsable i les seves implicacions. Ella és doctora per l'Institut Universitari Europeu de Florència i també és cofundadora de la International School of Research Impact Assessment i ha estat coordinadora de la Comissió d'Acreditació dels Instituts d'Investigació Sanitària de l'Institut Carlos III de Madrid. Actualment treballa a l'Agència de Qualitat i Avaluació de l'Evolució Sanitàries, no? De Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. I de tota la trajectòria doncs, en aquesta línia, precisament, no? Lligada a les polítiques i la recerca, els seus efectes i a la el que diu el títol, no? La recerca responsable i els seus efectes. Doncs, com ens interessa sentir-la amb ella, doncs, dono la paraula i moltes gràcies. És un plaer tenir-te avui aquí i endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Alicia Casals. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per convidar-me en aquesta jornada, aquest Dijous de Ciències. La veritat és que vaig rebre la invitació ara fa un any. El Jaume Miranda em va escriure, em va fer moltíssima il·lusió i em pensava que la invitació era per la setmana següent, perquè la vaig rebre al juny. I això de tenir un any per pensar en una presentació ho he trobat una experiència fantàstica, perquè durant l'any hi ha molts moments que vas dient, ai mira, això ho afegiré, això... O sigui, et dona temps de reflexionar molt més a fons que quan les coses es precipiten, no? Per tant, doncs, agrair haver-me donat tant temps per pensar-hi, d'haver estat tot durant aquest any pensant en això. Agrair-te, Alicia, la invitació. I bueno, començaré jo amb la meva presentació. Ara compartiré pantalla. Doncs, tal com ha dit l'Alicia, jo sóc directora de recerca a l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, que és una agència que el que fem és ajudar a traslladar en el Departament de Salut i, per tant, al planificador de polítiques de salut, la ciència. O sigui, intentem que les decisions que es prenen, no només per part de les polítiques, sinó també dels professionals de la salut, o sigui, els professionals sanitaris, els professionals que tenim en els hospitals, en els centres d'atenció primària, doncs siguin decisions basades en el coneixement científic. Doncs, dit això, i ara us explicaré de què parlarem, o sigui, de què us parlaré al llarg dels propers 50 minuts perquè sabia una mica cap a on us vull portar en la meva exposició. Parlaré de polítiques públiques amb una visió d'ecosistema i partiré del que és el concepte genèric de polítiques públiques per anar de seguida a lo que és les polítiques científiques i poder així parlar del que és el focus d'aquesta xerrada, que és l'impacte que té la recerca en la societat. No? I per tant, passarem a parlar d'avaluació, de la implicació i la participació dels actors claus en el que és la recerca i la seva implementació i la visió de l'ecosistema. Presentaré tres exemples perquè es pugui veure el que és aquesta transició des de el que és un retiment de comptes fins a una corresponsabilització, que són tres exemples de coses que s'han fet des del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Dir també que en aquesta presentació hi haurà diverses paraules en anglès, ja sé que estan en l'Institut d'Estudis Catalans, hagués hagut de buscar la traducció. Quan ho vagi parlant, on la tingui la traducció la faré, però és que a vegades, per exemple, la paraula engagement, a vegades ens costa trobar la implicació, bueno, ens costa una mica trobar un equivalent. A veure, avaluació de polítiques públiques, com ha evolucionat? O sigui, de lo que era el retiment de comptes en els seus inicis fins a on s'ha arribat ara en totes les polítiques. Aquí poso un exemple en aquest quadre de lo que serien unes polítiques centrades en l'aprenentatge,
les polítiques centrades en la salut, en l'agricultura, en les finances, en la governança i, al final, en la ciència. I llavors aquí podem veure que quan el retiment de comptes es centra en el que és l'autoritat, doncs això voldria dir que a l'hora de fer una avaluació o un disseny de polítiques, doncs això és, en el cas de l'aprenentatge o l'educació, això estaria al voltant del professorat. Vaig a l'últim exemple, que en aquest cas el que seria el retiment de comptes seria més centrat en els científics, no? Per tant, seria un retiment de comptes de què fan els científics, no? I per tant, més centrat en aquesta figura del científic. Si anem a mirar l'eficiència, ens trobem que en un cas com el de l'educació es tractaria més de veure amb quina rapidesa s'adquireixen els aprenentatges, en el cas de la salut seria aspectes com la cost-efectivitat, en el cas de la ciència seria quants recursos han captat els investigadors. En el cas d'un sistema centrat en l'usuari, sí? Doncs en polítiques d'educació l'avaluació se centraria o el focus seria més en l'alumnat, en el cas de la salut seria més aviat el pacient, en el cas de la ciència serien les revistes científiques. Per tant, analitzaríem on s'ha publicat, no? On publiquen els investigadors, o si no, només ens interessaria qui són i què han fet, sinó quins fons han captat i també on han publicat. Per últim, si ens mirem, si agafem una visió d'ecosistema, doncs passaríem, en el cas dels aprenentatges, a la capacitació o la capacitat d'activar el coneixement adquirit, i en el cas de la ciència, doncs ens centraríem en l'impacte, que és el que veurem a continuació. Val, molt bé. Ara passaré breument a explicar una mica què és l'impacte de la recerca, perquè això ens ha de servir després per anar avançant en el relat que us aniré explicant. L'impacte de la recerca i el que en anglès es diu l'impact pathway, o el camí cap a l'impacte. Com ho fem, no?, per arribar en el nostre impacte, no?, de la recerca que fem? Bé, per impacte de la recerca, presento aquí una definició que és la que s'ha fet servir més en el món anglosaxó i després sabreu el per què, que és el que diu que l'impacte de la recerca és tots els efectes, canvis o beneficis en l'economia, en la societat, en la cultura, en les polítiques públiques o serveis públics, en la salut, en el medi ambient o la qualitat de vida, més enllà de l'acadèmia, és a dir, tots els canvis que es produeixen més enllà de l'acadèmia. Aquí, important, a l'hora de, quan pensem en impacte, doncs és important fer una distinció ben clara de que una cosa és la recerca que es fa i, per tant, el coneixement que s'adquireix, i l'altra cosa és l'efecte, el canvi o transformació que aconseguim a través d'aquesta recerca. Èmfasi en l'aspecte de la contribució i de l'atribució. A vegades una recerca, un investigador, un projecte, un programa pot atribuir-se directament a un canvi específic, però a vegades és més una contribució. I el que acaba fent que hi hagin canvis o transformacions socials és la contribució i la suma d'esforços en recerca, no? Important també tenir en compte que la recerca necessita temps. Hem viscut aquest últim any i mig una acceleració que no s'havia vist mai abans en el que és la implementació de desenvolupaments científics a la pràctica, en el cas del coronavirus, però és que és així. En general, la recerca necessita temps per arribar a ser transformadora. Considerar la causalitat, la causa-efecte, no? Què passaria si no haguéssim fet aquesta recerca, què passaria si no s'hagués produït aquest assaig clínic. I després, per últim, la importància dels actors claus a l'hora d'analitzar l'impacte de la recerca. O sigui, la recerca necessita d'actors que s'impliquin, que facin que això sigui transformador. Llavors, passarem a el que és el camí cap a l'impacte, perquè això és el que treballarem al llarg d'aquesta conferència d'avui, que són aquests conceptes molt senzills de lo que seria el que és el retiment de comptes en política científica. En política científica, doncs, quan es fa retiment de comptes, es recull informació sobre, per un costat, els investigadors, quants n'hi ha, qui són, quina formació tenen, els recursos obtinguts i les estructures. Això seria el que es diu els inputs. Després hi ha tot el que serien els indicadors de processos, o sigui, quins projectes s'han fet, o programes, o assajos clínics, o sigui, tot el que és el procés aquest, el que dèiem del time lag, no? O sigui, aquest decalatge durant el qual aquests inputs acaben produint uns
resultats, que serien els, aquests resultats científics que recollim o amb outputs, o amb publicacions científiques o amb altres tipus d'instruments de recollir informació o amb altres aspectes com, per exemple, premis o tot allò que es pugui donar com a reconeixement de lo que han sigut aquesta recollida de la informació. I això és el que seria el món acadèmic. Però si anem al món no acadèmic, a la societat més en general, ens trobem que hi ha tota una sèrie de coses que se'n dirien outcomes, que seria tot allò que implica altres actors i que fan que es produeixin els impactes. O sigui, per posar un exemple, de la publicació científica a, per exemple, un fàrmac, han d'haver passat tota una sèrie de coses, no? Que són regulacions del mercat, comissions, governs, la indústria, start-ups, o sigui, i això és una amalgama d'actors i de outcomes i impact. Molt bé. Seguim. Aquesta serà la base del que després parlarem en la presentació. Segueixo amb l'impacte. També, tornant a què és l'impacte, tornem a donar-li una altra volta per acabar d'entendre a partir del model lineal que us he presentat què s'entendria per impacte. Doncs, bueno, hi ha un model teòric que es diu Payback, que el resumiria actualitzant-lo amb els següents nivells, que són 7. En aquest cas. I prendré per explicar-ho l'exemple del coronavirus, de la recerca que s'ha fet en coronavirus. Doncs per un costat, de la recerca de coronavirus s'ha avançat en el coneixement. Això és un primer impacte, un impacte pròpiament acadèmic, però s'ha avançat en el coneixement. S'ha avançat en la capacitació i en el reconeixement dins de del propi món científic. O sigui, els científics que han fet aquesta recerca s'han capacitat, han après, però també han adquirit unes capacitats i un reconeixement que això els hi pot servir fins i tot per les seves carreres científiques, més enllà del que és el propi coneixement en si. També ha servit per presa de decisions, o sigui, s'han pres moltes decisions i ho hem vist a la televisió cada dia, de com els nostres governants, com les indústries farmacèutiques, com les escoles, com anaven prenent decisions basats en aquesta informació que s'anava donant. Després també hem vist l'impacte en la salut de la població, o sigui, hem vist com ha anat caient la mortalitat, no? Des de que s'ha començat a vacunar les persones o des de que s'anava coneixent de quina manera es podia evitar les infeccions, no? Què més? Innovació i sistema econòmic. Segur que hi ha hagut, gràcies a aquesta recerca que s'ha fet i a aquest enorme esforç, moltes innovacions que han arribat al mercat, però també que han arribat en els processos dels propis hospitals, de la pròpia atenció primària i que han tingut un impacte econòmic. També hi ha hagut impacte en altres polítiques i serveis públics. Abans ho he dit, el sistema educatiu, o sigui, la manera que s'ha hagut d'adaptar el sistema educatiu a ensenyar degut a aquesta crisi és evident, però a part d'això, també el coneixement que s'ha adquirit al llarg de tot aquest temps acaba impactant en el que és les altres polítiques, no? I després hi ha un altre aspecte que és més de com la població s'ha implicat i com això l'ha transformat. O sigui, d'alguna manera la població, seguint tot el que estava passant amb la investigació del coronavirus, hi ha hagut el que es diu en anglès engagement, no? Una implicació, una disseminació científica, hi ha hagut una cultura científica. O sigui, la gent ha après moltes coses sobre la ciència i també ha anat seguint tot el procés, què és un assaig clínic, què passa amb els assajos clínics, què necessites perquè un assaig clínic... Això ha anat sortint molt a la televisió i realment, doncs... Per tant, amb això tenim un exemple del que seria l'impacte, pròpiament dit, del que és una recerca, en aquest cas la recerca del coronavirus. Va. Per què és important en la política, en les polítiques públiques, centrar-se en l'impacte? Doncs, primer de tot perquè hi ha un contracte social implícit, no escrit, entre ciència i societat. O sigui, la ciència, d'alguna manera, no està escrit, però sí que es deu una mica a tornar un retorn a la societat, que és qui fa possible que això es produeixi, no? I la societat, al mateix temps, és evident que hi ha una fe amb la ciència, però també aquesta fe i aquesta esperança en la ciència vol ser entesa i vol ser compartida. Per tant, hi ha un contracte social entre ciència i societat.
També hi ha una inversió pública i privada i, per tant, això requereix d'un retiment de comptes que, com he ensenyat abans, si només fem retiment de comptes de quants científics tenim o de quants fons han captat, ens quedem curts perquè no acabem d'explicar tot això que us he ensenyat abans. Per tant, necessitem un retiment de comptes que, aconsegueixi arribar fins a l'impacte. Per què també és important? Doncs per advocar. O sigui, jo penso que la crisi del coronavirus ha sigut un gran factor per promoure la ciència en el nostre país, no? Per tant, poder explicar, poder veure l'impacte que ha tingut aquesta recerca del coronavirus en la societat ha sigut un clau element per promoure més inversió en ciència o promoure fins i tot, doncs, per exemple, en el cas del nou govern, doncs, tenim un departament de recerca. No? No sé si és directament degut a la crisi del coronavirus, però sí que ha servit perquè la població ho sapigués. Legitimar el valor de la ciència. No? Després, les estratègies. No? Quin centre de recerca o quina universitat no té com a missió un impacte en la societat, no? Doncs ja que hi ha aquesta missió hem de ser capaços de corresponsabilitzar-nos. I així seguint, l'anàlisi per entendre com es fa la ciència i com millorar-la, o sigui, entendre, hem prioritzat bé, hem planificat bé la ciència, ho podem fer millor, Després, les polítiques científiques i no científiques basades en el coneixement, I la ciència com a transformador. Per últim, també important centrar-se en l'impacte per aspectes pragmàtics, i és que les convocatòries europees i la institució CERCA i AQUAS ara cada vegada més avaluen en els científics, en els projectes i en els programes a partir del seu impacte. Per tant, doncs, convé entendre-ho bé per ser avaluat i tenir bons resultats. Molt bé, doncs ara ja passaré el que seria l'avaluació de l'impacte. Tornant a la gràfica d'abans, doncs l'avaluació tradicional el que feia era mirar dels recursos que es donaven, veure quins outputs s'havien produït i relacionar aquests outputs amb els nous inputs. No? I d'aquesta manera doncs, es anaven avaluant. No? T'hem donat 200.000 euros i has aconseguit això. Quan, no? O sigui, i relacionava una cosa amb l'altra i això és el que servia per avaluar els investigadors, per avaluar els programes i els projectes, no? O sigui, una mica aquesta és la manera clàssica que s'ha avaluat tradicionalment. Hi ha una nova generació de models avaluatius que són crítics amb aquesta manera tradicional i d'aquí en poso tres en aquestes diapositives per al vostre coneixement. És la declaració de San Francisco, que sobretot és crítica amb com s'avaluen els inputs, o sigui, els currículums dels investigadors. Després hi ha el manifesto de Leiden, que és crític sobre com s'avaluen els articles científics. I després hi ha l'ISRI Statement, que és crític sobre com s'avalua l'impacte. Tots coincideixen amb que el seu aspecte crític, o sigui, la crítica que fan en els sistemes de retiment de comptes tradicionals és que tots coincideixen amb que els indicadors quantitatius han d'anar sempre acompanyats d'una valoració qualitativa que ajudi a entendre l'indicador i que ajudi a entendre la direcció de l'indicador. O sigui, un indicador sol a vegades pot cometre injustícies, diguem, a l'hora d'avaluar. Per tant, hi ha d'haver un contrast qualitatiu. El segon punt important que posen de manifest aquestes tres declaracions és que s'ha de contextualitzar, o sigui, un mateix indicador no és el mateix aplicat a les ciències socials que aplicat a les enginyeries. I per últim, que ha d'estar analitzat respecte a les missions o a l'impacte. Ens estem apropant a quina és la missió que estem intentant aconseguir. No entraré en aquestes tres declaracions, però sí dir que per qui va aquesta evolució que us estic dient del retiment de comptes cap a la corresponsabilització. Segueixo. A partir d'això, també, i això és a nivell internacional, l'evolució del que ha sigut les avaluacions d'impacte de la recerca i de polítiques científiques han tingut tres grans propòsits. Per què s'avalua la recerca? Doncs el primer va ser el que en anglès es diu advocacy, o sigui que eren estratègies per promoure que es fes més inversió en ciència i per tant el que es buscava eren arguments per demostrar que la ciència era bo invertir en ciència. D'aquí es va passar
a el que serien les avaluacions més de retiment de comptes, que és aquestes que dic que són més numèriques i d'indicadors. En tercer lloc, ja es va anar més cap a el que és una anàlisi, entendre com funciona la ciència per dissenyar-la millor i per organitzar-la millor i prioritzar-la millor. I per últim, el que és ja la retribució, o sigui, pagar en funció de l'impacte obtingut, no del resultat científic obtingut, sinó de l'impacte obtingut. A veure. Això és el que es diuen les quatre A's. I el que és l'advocacy i l'anàlisi serien avaluacions, perdó, el que seria el retiment de comptes i el que és el pagament serien avaluacions més sumatives, o sigui, més numèriques que compten i més regulatòries, més relacionades amb una administració pública que regula i controla. En canvi, les avaluacions d'advocacy o d'anàlisi de promoció de la recerca i d'entendre la recerca són més formatives o transformadores. S'avalua per transformar, per corresponsabilitzar-se, o sigui, per apropar-se a aquestes missions. Llavors, aquí és quan surto de la quarta A, perquè s'ha parlat sempre molt d'aquestes quatre A, perdó, de la cinquena A, que seria una A que seria l'A de transformació, que no sé quina paraula li podríem dir que comencés per A, però que s'assemblés a corresponsabilització o a transformació. Bé, ara molt breument, advocacy. Hi ha una senyora que es deia Mary Lasker, tenia una fundació Lasker, ella i el seu marit, que invertien molt en ciència, i que va ser una de les primeres que van advocar per la ciència, i deia, el que ella deia és, si creieu que la recerca és cara, penseu en quant costen les malalties, no? Una frase com aquesta és molt potent i si al darrere d'això li treus números, realment estàs tinguent un argument molt fort. Per tant, és veritat que els números poden arribar a ser molt motivadors i molt transformadors. I per tant, una mica per explicar d'on ve la història de l'advocacy, doncs, seria més donar aquests exemples més numèrics. Ara ho saltaré ràpid, però d'aquí ve les avaluacions que intenten demostrar aquest retorn econòmic se centren sobretot en el que seria el multiplicador econòmic d'aquella indústria, o sigui, la indústria de la recerca, o sigui, què genera una universitat en quant a multiplicador econòmic, i això ho relacionen després amb els impactes que s'acaben aconseguint. No entro en els detalls perquè és economia pura i dura, però una mica perquè sapigueu de què va l'advocacy o l'avaluació orientada a promoure la recerca. Sobre això hi ha estudis més específics, com aquests que aquí presento, sobre el càncer, les malalties cardiovasculars i les malalties musculoesquelètiques, on es va arribar a calcular per Anglaterra, calculant que hi havia una mitjana de temps de 16, 15 o 17 anys des de que es posava la primera lliura en recerca fins que s'identificava una millora en la salut d'una persona. Aquest era el decalatge temporal, les inversions en recursos i després l'atribució que se li donava en aquesta millora en salut a la recerca, que era d'un 30% o d'un 17%, i el multiplicador econòmic, que és d'un 33%. O sigui, per cada lliura esterlina que es posava en recerca, en 15 anys s'aconseguia aquesta multiplicació. Val. Fins ara us he parlat de l'advocacy, ara de lo que és el retiment de comptes, només posar que com a exemple hi ha la Central de Resultats de Recerca, que es publica a l'organització on jo treballo, i que és un benchmark d'indicadors dels 20 centres de recerca en salut de Catalunya. I llavors es publiquen doncs, dades de l'Impact Pathway que us he ensenyat abans, numèriques d'inputs, outputs, resultats i impacte. També comentar que sobre el que és el repartiment de recursos, a Anglaterra ja s'està, cosa que aquí encara no hi hem arribat, ja s'està finançant els departaments de les universitats, no només en base als outputs que produeixen, o sigui, els articles científics, que això seria un 65% del seu finançament, sinó que un 20% del seu finançament es basa en l'impacte demostrable, o sigui que puguin demostrar que realment aquella recerca ha canviat alguna cosa, no? I aquí ve aquesta avaluació que fan servir a Anglaterra per finançar aquest 20%.
a través del que ells anomenen les narratives d'impacte, que el que fan és tenir en compte tots aquests ítems que us he dit abans i que, per tant, també tenen en compte la complexitat de la societat general, de la societat, de l'economia i de les interrelacions i dels ecosistemes. Ho fan a través d'una cosa que es diu narratives d'impacte, que si bé és rigorós i verificable, doncs té molt en compte el context, l'ecosistema, combina el quantitatiu amb el qualitatiu, ha de ser verificable tot el que s'expliqui, s'ha d'explicar l'atribució, la contribució que hi ha entre la recerca i el canvi obtingut i s'ha de tenir molt en compte el temps i la direcció d'aquella narrativa. I per últim, fonamental, tenir molt en compte quins han estat els actors claus amb qui hi ha hagut aquest engagement, aquesta implicació. D'acord. De cara a l'anàlisi, què sabem sobre l'anàlisi que s'ha fet sobre l'impacte de la recerca? Hi ha bastants estudis, aquí tirem endarrere, que han servit una mica per entendre com funciona la ciència i d'aquesta manera planificar el futur. Tant ha sigut així que aquesta anàlisi ha sigut la base pel disseny de polítiques basades en l'evidència en el futur. A nivell europeu, d'aquesta anàlisi n'han sortit el que és el concepte de recerca responsable, que és tot el que es va analitzar sobre diferents models de governança i impacte a la recerca, sobre ètica, integritat i impacte a la recerca, sobre la implicació del públic i dels professionals amb la recerca, la disseminació, la cultura científica i la igualtat de gènere i el foment del lideratge femení. D'aquí surt el que és el disseny de l'horitzó Horizon 2020 i més endavant a l'horitzon Horizon Europe, doncs, la introducció de lo que serien les missions, el concepte del valor i dels ecosistemes. Va. Conclusions que treu la literatura sobre l'impacte de la recerca. Doncs, el primer és que el que és imprescindible són les persones i el que ho facilita són les organitzacions. O sigui, la clau irrenunciable és les persones. I quan diem persones estem parlant de lideratges, o sigui, persones que són líders, persones amb empenta, persones que tenen missions, o sigui, que actuen amb voluntat de transformadora, no? Per tant, aquí hi ha una cultura i un valor i una manera de ser que és el que acaba fent que després les organitzacions que són facilitadores ho permetin. Però sense aquests lideratges, sense aquesta cultura i aquests valors, difícilment la recerca acaba sent transformadora. Aquí es parla molt d'agendes compartides, que és el que cada vegada es diu més, la recerca ha de ser col·laborativa i les agendes han de ser compartides, no només entre actors científics, sinó també actors no científics. I les organitzacions, com fem les estratègies? Finançament. El finançament és fonamental, evidentment, les pràctiques institucionals, la cultura organitzativa i les col·laboracions i les xarxes. Llavors, d'aquesta organització i d'aquestes persones, què necessitem? Doncs aquesta comunicació orientada a l'impacte i aquesta implicació dels actors, que és el que jo ara és el que ara treballarem, que és el de la corresponsabilització. Val. Quant temps em queda? No sé si... Un quart? Val. Val. Corresponsabilització, ecosistemes, implicació amb i dels decisors... Tornem al nostre gràfic inicial. Tot això que us he ensenyat en aquesta gràfica no s'entendria si no estiguéssim intentant entendre qui són els actors claus que fan que aquestes coses es moguin. Per tant, on són, quan són, en quin moment i com és fonamental. I la responsabilització d'aquests actors en fer que aquest impact pathway, que aquest camí cap a l'impacte es produeixi. Això ens porta a deixar de mirar les coses de manera lineal, com ho estic presentant aquí, i a pensar més en ecosistemes, que és com en realitat funcionen les coses. Fins ara he ensenyat un sistema molt senzill i lineal, però la realitat evidentment no és així. La realitat té ecosistemes. Aquest és un dibuix, una il·lustració d'un ecosistema, però n'hi ha moltes. Però aquí veiem la quantitat d'actors que interactuen, la indústria, els clients, els dissenyadors de polítiques, els dissenyadors de serveis, les missions, etc. Per tant, realment, per fer que aquesta política científica que nosaltres estem duent a terme acabi sent transformadora, hem de tenir en compte totes aquestes idiosincràcies. Per tant, ara parlaré un moment, 3 minuts, d'ecosistemes i de complexitat.
perquè penso que tot això és el que hem d'anar introduint en aquest sistema senzill que us he ensenyat al principi. Diferència entre complexitat i una cosa complicada i una cosa complexa. Aquí a la sala hi ha persones que segur que en saben molt més que jo, perquè jo soc de les ciències socials. Però penso que és útil saber que per la corresponsabilització i la transformació té molt a veure amb si estem en un ecosistema complicat o complex. Un ecosistema complicat seria un entorn on les coses són estables durant un temps raonable. O sigui, intentem, això que us estic descrivint, imaginar-ho en l'ecosistema de la recerca. No? O sigui, és un ecosistema on les coses són estables durant un temps raonable o més aviat el que tenim és una dinàmica. És un entorn on tenim manuals d'instruccions que ens ajuden a trobar solucions o no tenim manuals específics. És un ecosistema on ens trobem en situacions que poden ser analitzades o és un ecosistema on necessitem una mirada sistèmica. Hi ha causalitat lineal o és més aviat circular? No? És un entorn on acostumem a tenir una solució única o ens trobem que hi ha diverses solucions? I si, en el cas de que hi hagin solucions única o no única, si és perdurable en el temps. Posaré un altre exemple. La diferència entre un projecte com arribar a la Lluna i un projecte com fer créixer un infant. Per veure la diferència entre complicat i complexitat. Per arribar a la Lluna, després resulta, al final arribem a la conclusió que arribar a la Lluna també és complex, però bueno, comencem per... almenys és més complicat que complex comparat amb el de la creixença de l'infant. No? Es necessita un altíssim nivell d'expertesa i comunicació i coordinació. En canvi, per la creixença d'un infant, l'expertesa pot ajudar, però no és suficient. Es necessita també el treball de les relacions personal, de la relacional. O sigui, un bon pedagog farà molt per al creixement d'un infant, o un bon metge, o un bon alcalde, però hi ha també les interaccions que són necessàries. No? Després, un entorn complicat pot separar-lo per etapes, però en canvi un entorn complex és diferent, és difícil separar aquestes etapes perquè, perquè no sempre es pot. En un entorn complicat podem trobar maneres de replicar coses semblants i conceptes semblants que després anem sobre els quals anem construint. En canvi, en un entorn complex pot passar el d'un infant, que cada infant és únic. No? En un entorn complicat les fórmules són necessàries i essencials, però en un entorn complex les fórmules només tenen una aplicació limitada. I així successivament. Amb això el que vull és ajudar a fer entendre que la complicació i la complexitat són el que fan que entenguem el món de la ciència com un entorn on, que, per ser transformador, hem d'entendre aquest ecosistema en el qual convivim amb la complexitat. Ara aquí citaré, enllaçant-ho de la complexitat amb el tema dels ecosistemes, l'impacte i les missions, a una economista que es diu Mariana Mazzucato i que fa el plantejament següent, que ha sigut una mica la base de lo que és la filosofia del programa Horizon Europe. I el que diu és que estem en un moment crític de replantejament del concepte de retiment de comptes, perquè s'ha confós el concepte sumatiu, d'anar comptant articles científics o comptant investigadors amb el concepte del valor que això aporta. Llavors aquí és on ve l'esforç, on no només es tracta de preguntar-nos què fem i com ho fem, sinó també estem fent el millor, per a què i per qui ho fem, per qui fem aquesta ciència, per què i per a què. Per tant, l'important no són tant les ràtios o els indicadors, sinó la direcció que aquests marquen. I la ciència no ho pot fer sola, cal revisar les relacions entre els actors. Aquesta és una mica la base, quin paper tenen, què fan els governants i sempre començar amb problemes, amb missions i preguntar-se quina és la necessitat. I això és la base del programa europeu. Poso aquí un parell d'exemples d'anàlisis que s'han fet aquí a Catalunya sobre l'impacte de la recerca a l'Hospital Vall d'Hebron
I ara ja passem una mica a posar, us posaré exemples de tot el que he estat dient fins ara sobre la corresponsabilització, sobre el retiment de comptes i corresponsabilització. A veure, el Departament de Salut, des de fa uns 6 o 7 anys, 5 o 6 anys, va posar en marxa un pla estratègic de recerca en salut. I aquest pla estratègic invertia una sèrie de recursos en convocatòries competitives i també en finançar instituts i centres de recerca. El que l'Agència Unió Treball ho hem fet és ajudar a que aquest pla acabi siguent, ajudar a que allò que estan fent els beneficiaris, els que han rebut els ajuts, pugui acabar siguent més transformador. O sigui, ajudar-los amb la corresponsabilització d'Aquas a que allò que estan investigant acabi canviant coses. Per tant, aquest és el pla estratègic, les convocatòries aquí les teniu perquè sapigueu de quants diners estem parlant. Les convocatòries competitives finançaven 20 milions el primer any i 7 milions els anys successius, i els instituts i centres de recerca reben en total uns 59 milions d'euros anuals per fer la seva recerca, ja sigui els instituts vinculats als grans hospitals, els que fan recerca bàsica o els centres temàtics com el Josep Carreras o el East Global o l'IRSI Caixa. Llavors, el que ha fet Aquas, l'Agència Unió Treballo, és passar d'una avaluació tradicional, com es feia en l'Institut Carlos III, més d'enfocament regulador, de comptar, de què hem finançat i què s'ha fet, a aquesta avaluació amb aquest enfocament més analític i transformador. Per tant, recuperant la gràfica que us he ensenyat abans, què hem fet des d'Aquas? No només la central de resultats, que és l'instrument de retiment de comptes on presentem els indicadors, sinó que el que hem fet és anar a buscar, a treballar la comunicació orientada a l'impacte i la implicació dels diferents actors amb aquesta recerca que es finançava. I això és el SARIS. El SARIS té tres potes, la de retiment de comptes, que és el sistema d'avaluació responsable de la recerca en salut de Catalunya. Un retiment de comptes és una pota, que és la central de resultats, els indicadors de l'esquema que us he ensenyat abans. L'altra és l'anàlisi, o sigui, entendre què està passant per veure com podem millorar aquest disseny anual del PERIS. I, per últim, la implicació dels actors. Com? Fent participar els investigadors. Ara us explicaré el tipus de dinàmiques que es feien. Però seria participació, formació i accions motivadores. Què fèiem? Doncs amb convocatòries competitives, amb beneficiaris que rebien ajuts del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, vam estar fent sessions entre ells d'engagement, o sigui, d'implicació, que d'alguna manera servia per compartir el que estaven fent ells, sumar esforços, identificar actors claus que els poguessin ajudar, veure com l'agència pròpia podia ajudar-los en aquella implementació d'aquells resultats científics i després ajudar-los a construir aquestes narratives d'impacte de les que us he parlat abans perquè els ajudin després a ser valorats no només per lo que publiquen sinó també per la seva narrativa d'impacte. I això, doncs, hi havia metodologies com aquesta, la Participatory Impact Pathway Approach, que es diu PIPA, que són uns processos participatius que ajuden a anar construint i teixint i cosint aquest camí cap a l'impacte. Pel que fa als instituts i centres de recerca que rebien finançament, que han rebut finançament de la Generalitat, doncs també s'ha promogut narratives d'impacte i s'han fet jornades participatives amb pacients perquè aquesta participació amb els pacients també ajudés a apropar-se a aquestes missions. Val a dir, això també sortirà després, que aquestes narratives d'impacte han estat complementades amb una iniciativa de l'institució Cerca, molt pionera, que és iniciar un pilot de recollir narratives d'impacte dels instituts i centres, no, perdó, dels centres de recerca acreditats de Catalunya en totes les disciplines. Bé, això és molt senzill, només és per explicar un dels instruments que fèiem servir amb els investigadors quan prioritzàvem qui eren els seus actors clau. Els demanàvem qui són els actors interessats en el que fas i qui són els influents. Intenta separar els interessats i els influents i, sobretot, mira les teves relacions, com les organitzes, el teu pla de comunicació i, sobretot, assegura't que arribes en els actors que són influents i motivats per la teva recerca, perquè aquests són els que t'ajudaran més. Amb els altres també hi has de mantenir un contacte, però potser diferent. Potser més de mantenir-los informats, però potser no tant que sigui el teu actor clau. Val.
Aquí una mica, tornant a la meva organització, per què des d'una organització com Aquas tot això acaba tenint sentit? Doncs perquè normalment en els països europeus, si tenim la salut, les polítiques i la recerca, normalment hi ha dos tipus d'agències, una que avalua la recerca i una altra que avalua el sistema de salut. A Catalunya això està tot agregat amb una sola, que és Aquas. Què fa això? Doncs fa que els que estem en contacte amb el món de la recerca també podem apropar-los en el món de les polítiques i dels professionals de la salut. I per tant, d'alguna manera, Aquas és una organització que ajuda a fer aquest apropament entre els actors. Molt bé. Tinc temps per un altre exemple? Val. Doncs posaré un segon exemple de com hem passat d'un retiment de comptes a una corresponsabilització. I això és el cas de l'igualtat de gènere i el lideratge femení. En la central de resultats, en el nostre instrument de retiment de comptes que publiquem bianualment sobre els 20 instituts i centres de recerca de Catalunya, sobre els inputs, outputs, outcomes i impacte, es publicava aquesta gràfica anualment, on es veia quants investigadors hi havia a Catalunya en aquests centres, homes i dones. Bueno, aquesta era la gràfica i es anava publicant. Hi va haver un moment que aquesta gràfica ens la vam plantejar de publicar-la d'una manera diferent. Són les mateixes dades, però presentades en percentatges i posades d'aquesta manera que es veia una mica el progrés al llarg de la carrera professional d'homes i dones en els 20 centres catalans d'investigació biomèdica. I llavors va ser quan va sortir el disc, escolta, això és una tisora, no? Què fem amb aquesta tisora? L'anem publicant cada any i ja està? O no es farà res d'això? O nosaltres que estem a l'administració pública hauríem de veure com quina responsabilitat en tenim nosaltres? Quina responsabilitat en té el Departament de Salut? I aquí és on comença un debat sobre què s'ha de fer amb aquesta tisora de gènere. No? Vam anar a mirar més dades i vam veure que els recursos més altament competitius de Catalunya, que són el programa ICREA, vam anar a mirar-lo també en perspectiva de gènere per a l'any 2017 i doncs, també veiem que realment hi havia un 20% de dones que rebien ICREA versus un 80%. Per tant, de nou, veiem una diferència aquí en el que és la part més del lideratge en ciència. Vam anar a analitzar també com es prenien les decisions en aquests instituts i centres de recerca i vam estar analitzant el gènere per els diferents nivells de decisió en els instituts i centres. Llavors, bueno, vam categoritzar alt nivell de decisió, mitjà i baix. I després els vam categoritzar segons les comissions i tal, quines. Pertany a aquella comissió depenia de les teves publicacions científiques o dels teus mèrits científics i quines depenia d'altres aspectes. I vam veure que com més basat en perfil de publicacions, menys presència femenina. No? Això és algo que tothom estava d'acord que això ha d'anar canviant amb els anys. Eh? I fins i tot es deia, és que això estem segurs que canviarà sol, perquè les dones que estan pujant ja és diferent, ja han crescut en un altre context. Bé, la revista Lancet va publicar en el 2019 un monogràfic on parlava del cercle viciós, que el que venia a dir és que això és com un cercle viciós que no acabes de sortir, que les dones, doncs, bueno, el fet de que aconseguien menys finançament o que publicaven menys els donava menys possibilitats de promoció, el fet de tenir menys possibilitats de promoció també els feia més difícil ser caps de grup, bueno, i que això anava sent un peix que es menjava la cua i que no s'aconseguia avançar. Val, doncs a partir d'aquí vam estar també mirant què passava amb els equips de recerca i bueno, doncs també vam veure que els equips on hi ha més igualtat de gènere és més probable que es tinguin en compte aspectes de gènere en el que és els resultats de la investigació. També vam veure que sobre un total de 24.000 sol·licituds d'ajuts i per tant de 7.000 investigadors al Canadà, doncs també s'identificava que hi havia un biaix de gènere. O sigui, vam anar veient tot això. I llavors el que vam fer és dir, anem a veure com ens corresponsabilitzem d'això. O sigui, agafem els actors del sistema i parlem amb ells i veiem què fem.
I aquí surt aquesta cimera de gènere que es va fer a Girona el 2019, en la que van venir els 20 centres de recerca de Catalunya, van venir també experts de la revista Lancet i experts de diferents parts del món, i vam estar reflexionant sobre què es podia fer. I es va fer, vam aprendre molt d'una carta de compromís que es diu Athena Swan, que s'ha implementat amb èxit a Anglaterra, Canadà, Irlanda, Austràlia i Nova Zelanda, que són uns compromisos que s'assignen i que dins dels centres de recerca. I d'aquí va sortir els 12 compromisos de el que nosaltres li diem la Hipàtia d'Alexandria, que és una carta de compromís que han firmat tots els directors de recerca en biomedicina, i que era un primer pas, tenir aquest compromís. I després definir una mica quins havien de ser els següents passos. A veure, això... Val. Doncs això, aquesta primera carta de compromís i aquesta cimera de gènere es va fer gràcies al finançament de la Fundació Bancària La Caixa, i aquesta fundació ha tingut l'interès que això continuï i ha finançat ara el que és aquesta part de corresponsabilització amb el que en diem un agent d'igualtat. Ara mateix hi ha una persona que està treballant a Aquas, que és un agent d'igualtat que està treballant amb aquests 20 centres per ajudar-los a identificar mesures, com treballar amb aquestes mesures reguladores, detectar necessitats visibles o invisibles, fer una agenda participativa, sessions formatives, crear grups de treball, aprenentatge mutu entre els diferents centres i al final fer aquesta agenda compartida. És a dir, aquesta persona el que ha de fer és facilitar que en els propis centres vagi sortint de l'aprenentatge entre ells, però de les reflexions entre ells, aquesta gestió d'aquest canvi. Per tant, això és l'iceberg dels canvis organitzacionals. El que podríem dir és que, si bé les regulacions en igualtat de gènere, perquè ara ho tenim en el govern i hi ha lleis i tal, seria la part visible de l'iceberg, que seria tot allò que es canvia en les lleis, que es pot posar en documents, aquest agent de gènere el que treballaria és la part de sota de l'iceberg, que són més percepcions, valors, normes no escrites, històries que circulen, sentiments, assumpcions compartides, etc. Per tant, això és un altre exemple del que us dèiem, que d'un indicador, un retiment de comptes, hem arribat a una corresponsabilització sistèmica. Tinc un minut per explicar-ho dels pacients? Va, això és molt ràpid. Una altra cosa que vam fer també a l'hora de veure quan a Europa es deia s'ha de fer participació, el pacient ha de participar en la ciència, que això també és una cosa que, clar, deies, ostres, el pacient ha de participar en la ciència, però clar, és que hi ha ciència que no, ni jo mateixa l'entenc quan me l'expliquen, no? Com ho fem, això, no? I aquí, de nou, iniciant amb un retiment de comptes, perquè ens demanaven des d'Europa que diguéssim quanta participació fem, doncs vam passar un primer any, el 2018, reflexionant sobre què es feia, què no es feia, què es volia fer, i sobre realment la conveniència de mesurar alguna cosa que tampoc teníem clar que s'estigués fent ni quin sentit havia de tenir. Per tant, al final, més que anar a recollir indicadors, el que vam fer va ser, després d'un any d'entendre si l'hem de mesurar o no, si estem preparats per fer-ho o no, i qui ho fa i com ho fa i per què es fa, que va ser una mica una diagnosi del que es fa en els 20 centres de recerca de Catalunya. El 2019 va ser l'any de l'acció, i el que vam fer van ser jornades, que es deien jornades Som Recerca, en els centres de recerca que estan en els grans hospitals de Catalunya, o sigui, el Vall d'Hebron, l'Hospital del Mar, que és l'IMIM, o l'IDIBELL, que és el de Bellvitge, on el que es feia és posar de manifest, visibilitzar experiències on pacients i investigadors havien estat treballant junts i havien aconseguit millorar la pregunta de recerca, millorar els objectius o trobar maneres en què un i altre s'havien beneficiat d'aquella col·laboració. També es va fer un pilot que va ser la participació de pacients en els panels d'avaluació, el peer review, de convocatòries de recerca del PERIS. I ja només per acabar, al llarg d'aquests dos anys vam contactar amb experts que ens van dir frases que ens van agradar molt i que les he posat aquí sobre en aquesta diapositiva. I una és de la Dame Mary Davis, que deia, diu,
És igual lo complicada que sigui la recerca, és igual lo brillant que sigui l'investigador. El pacient i el públic en general ofereix una visió única i invaluable. No? Quan diu una visió única és perquè és diferent. O sigui, el pacient no ha de fer de científic. El pacient el que ha de fer és ajudar el científic a arribar en aquella missió. I l'altra frase que m'agradava molt és d'aquest pacient expert anglès, que era una persona que havia patit un càncer de gola, li costava molt parlar, però era un gran comunicador. I ara és una de les persones més brillants pacients experts a Anglaterra. I ell deia, la meva experiència és que quan investigadors i pacients es troben junts, hi ha un moment que és quan cauen els llapisos de la mà i llavors és quan comença el diàleg i llavors és quan uns escolten els altres. Això, medir-ho amb indicadors és molt difícil, però en canvi, quan parles amb ells, després et diuen que aquest diàleg és el que els ha ajudat a uns i als altres a fer millor recerca o en el cas dels pacients, ajudar més a ser capaços de contribuir amb la cimera dels científics. I bé, doncs ja per acabar només dic que això de la participació del pacient en recerca és algú que té llarga experiència a Anglaterra i als Països Baixos, i que el que hem entès que ells ens diuen és que té tot el sentit del món del fer-ho, però cal donar-li aquest sentit i que no és fàcil, que es necessita molta formació, es necessita entendre molt bé les missions, el context i les necessitats. I també el que acaben dient és que també ells estan aprenent a fer-ho. I ara ja acabo. Reflexions finals. Vale? Estem en un moment crític de replantejament del retiment de comptes. El concepte sumatiu d'abans s'està passant a un concepte de generar valor, en valor col·lectiu. Els ecosistemes de recerca en salut, i aquí poso un exemple que és el de la meva experiència, que són els instituts d'investigació que estan dins dels hospitals, el del Vall d'Hebron, el de Can Ruti, el de Bellvitge, el de Sant Pau, etc. O sigui, cada gran hospital de Catalunya en té un. Són espais molt potents per a aquesta capacitat transformadora. Són nous reptes de la ciència del segle XXI, orientat a missions i a valors, amb uns models d'avaluació nous, amb noves exigències per part de les agències finançadores i amb aquest focus cap a l'impacte. Per tant, al final, doncs, de publicar indicadors a corresponsabilitzar-se'n, comprometre's, afegir valor, donar obertura, anticipació i cocreació en la diversitat. I amb això ja acabo. Moltes gràcies. Perfecte. Molt bé, doncs, moltes gràcies. De fet, anem parlant de governança a tot el gust, però surten visions des de punts molt complementaris i realment és enriquidor. Si deixen de compartir així, mirarem el que hi ha. Doncs ara passarem al torn d'intervencions. Mirarem si hi ha preguntes. A veure si... Va. De moment, podeu anar posant preguntes al xat de tot el que s'ha parlat. Per començar, jo sí que al començament has parlat de l'impacte i molt enganxat, barrejat amb comunicació, que primer dic, després he anat veient, no? I m'agradaria que potser miressis més com la comunicació pot fer... Clar, hi ha un impacte que és de que la gent sàpiga, però l'altre és, jo puc saber que la recerca m'ha ajudat amb la salut i la meva salut és gràcies a aquesta recerca, però la recerca ha sigut millor perquè jo ho sàpiga una mica, o com la comunicació, o sigui, no sé si hi havia aquesta interacció de que una cosa és l'impacte de que se sap i per tant és més ben valorada, o l'impacte de que realment està fent canvis, encara que no es notin. Alicia, realment, jo penso que aquest és un dels grans reptes dels científics i de la ciència d'ara, no? O sigui, tots sabem que la ciència és importantíssima, però com ho expliques, no? O sigui, com fas arribar això? Realment, la pandèmia del coronavirus, en aquest sentit, ha fet un gran favor a la ciència, perquè tots ho hem vist, però abans del coronavirus...
era més difícil, no? I sí, és que bueno, hi ha aquest aspecte que us he dit, que clar, de la recerca bàsica, des dels seus orígens fins a que arribi a ser transformadora, poden passar, en aquell estudi posava 17 anys, 25... Clar, com, o sigui, el que estem fent ara, doncs clar, s'impactarà d'aquí 20 anys, o sigui, el que ens està passant ara és el que de feia 20 anys. No? Uh-huh. Com expliques tot això? Hi ha l'exemple de la Marató de B3, que ho fan molt bé, que cada any promouen recerca amb una malaltia i fan grans esforços, penso, per explicar com la recerca en aquella malaltia, la recerca del passat està transformant en la salut de la població d'ara i com cada any la nova malaltia pot acabar impactant en el... Per tant, jo crec que sí que hi ha esforços molt importants en comunicació i la Fundació La Marató de TV3 clarament n'és un, però és un dels grans reptes, d'això n'estic convençuda. I sobretot també perquè el científic sap comunicar entre científics. Sí. No? Però... no? Sí, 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 és una altra història. I clar, llavors tendeixen a acabar parlant entre ells, en congressos, no? Però clar, com trasllades tot això a la població en general o a qui pugui prendre decisions que siguin interessants i útils, no? Uh-huh. No sé si t'he contestat. Sí, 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 aquest coneixement i aquesta interpretació de la gent... ajuda d'alguna manera, no? D'una manera, valorar-la vol dir que potser li poses més recursos, no? Però... Clar, clar. Amb això, l'exemple que us he posat abans de la senyora, la Mary Lasker, que va fer aquella frase famosa, no? De si penseu que la recerca és cara, doncs imagineu l'enfermetat, no? Clar, aquí jo penso que hi han comunicadors com aquesta senyora que han fet un gran favor a la ciència, no? Perquè han sapigut obrir els ulls, sí. No? Obrir els ulls a aquesta necessitat. No? Uh-huh. I fixeu-vos que, a veure, no tots, parlant ja amb polítiques públiques, o sigui, no tots els governs nostres han tingut un departament de recerca. No? Uh-huh. Vull dir que a vegades cau de la agenda de prioritats. No? Vull dir que, per tant, jo crec que és una necessitat constant. De no baixar la guàrdia per seguir comunicant sempre la importància, la capacitat transformadora que té la recerca. Sí, sí. Hi ha la frase paral·lela de la recerca no és una despesa o la, no. Amb la salut, sinó que és una inversió, no? Exacte. També és una mica exacte. Equivalent d'alguna sí, manera, no? Exacte, una inversió. Dit d'una altra Fins manera. Fins i tot aquí hi havia un vicerrector d'una universitat anglesa que deia... És un servei, o sigui, costa d'entendre, però al final la ciència és un servei que potser trigarà 25 anys a acabar oferint aquest servei, però uh-huh. És un servei en el sentit de que hi ha aquest contracte social. Uh-huh. No? Sí, sí. Tenim aquí un comentari del Miquel Canals, que diu, moltes mercès, realment molt interessant. Com veu els mètrics com a mesura d'impacte? Uh-huh. Què n'hem de fer dels indicadors bibliomètrics d'impacte tradicionals? Diu, una millor mesura de l'impacte ajuda a fer una millor recerca? És pregunta. Clar, a veure, l'Almetrics s'ha d'interpretar en el seu context. O sigui, jo posaré un exemple. Quan posem per cas el Twitter o les diferents... totes aquestes xarxes que hi ha ara, doncs clar, arriben a qui segueix aquelles xarxes. Per tant, si tu, si el coneixement que estàs generant està arribant a qui el pot utilitzar, doncs molt bé, està molt bé aquesta via d'accés. No? El que passa és que no totes les missions ni tots els problemes acaben tinguent un entorn tan potent amb les xarxes com altres. No? Per tant, el mètrics arriba a qui estan a les xarxes. No? És una de les mesures. Jo penso que el que he dit abans també, o sigui, com els indicadors, doncs és una mesura que s'ha de contextualitzar. O sigui, el mètrics et dona una xifra, diu, doncs estàs amb el 225, no? Que vol dir que t'han citat tantes vegades a revistes científiques, en el Twitter, en blogs, etc. No? Bueno, és una mesura. Ella sola segur que serà esbiaixada, però contextualitzada i amb altres indicadors i altres mesures pot ajudar a entendre moltes coses, penso. Mm-hmm. Sí, has parlat també sí, del context i de posar-lo no? Qualitativament, exacte, no? Sí. Potser és aquest el context sí, o... Exacte, el contextualitzar, o sigui, la mesura de l'almètric sola difícilment farà justícia, o sigui, necessita ser contextualitzada
contrastada amb la missió al final que estem buscant i sobretot amb aquest suport qualitatiu, penso jo. Perquè de vegades no parlem, no?, que els índexs són perversos. Clar, sí. Són perversos, sí, no? Sí, aconseguirem sí. millorar-ho? O... Clar, és que un indicador sol... és un indica... jo soc bastant contrària a deixar que els indicadors parlin sols, els has de, o sigui, els has d'interpretar. Sí. Sí, sí, s'està parlant últimament, no?, de que l'índex d'impacte... ja hi ha els que són totalment sí. oposats... aquest factor, no? Que d'inicial sembla bé, però al final... Sí. De fet, aquesta, la declaració de San Francisco que he presentat abans i el del Leiden, totes dues són una orientat a les carreres investigadores i l'altra orientat a les revistes científiques, són molt contraris al factor d'impacte, perquè el que diuen és que el factor d'impacte no contextualitza i no està relacionat amb les missions, no? I que clar, cada ciència té unes missions diferents i llavors això també s'ha de tenir en compte. Hi han moltes universitats i països que estan deixant d'utilitzar el factor d'impacte com a mesura aïllada també, o sigui, a veure, que pot il·lustrar coses però necessita de més context. Sí, de fet, cada vegada es van posant més però pesa sí. molt, però hi ha uns que pesen molt i ens costa veure. Saps per què? Perquè és fàcil i senzill. Clar. O sigui, i aquí la diferència entre una avaluació reguladora o sumativa i una avaluació transformadora o formativa. Jo treballo a l'AQUAS, que és, depenem del Departament de Salut, Generalitat de Catalunya. Clar, el regulador, l'interventor, aquesta gent, el que necessiten és un número que clar, o sigui, que clar i transparent et digui qui té per sobre aquell número, financem, qui està per sota, no. I per tant, les coses ben... Clar, per tant, clar, un indicador és molt útil. O sigui, tenir un número és molt útil per tenir clar. Les coses ben endreçades i ben justificades, no? Però clar, no sempre fa justícia. Sí, sí, de vegades ho veus, no? Amb les avaluacions, una persona diu això està molt bé, pam, i posa una nota baixa i l'altra diu està molt malament sí. i posa una nota més Exacte. Alta. Et trobes, no? Clar. Perquè també els números clar. Dius què, però al sí. final també clar. Són Exacte. Manipulables sí, sí. O enreden, no? No és fàcil, avaluar. Ja. A més, sempre hi ha els que, clar, els que estan contents i els que ho estan menys, no? Quan uh-huh. avalues. Molt bé. Doncs, bueno... Amb la pandèmia, no? Comentaves sí. que hem vist aquesta més percepció, no? També s'ha vist molt aquesta col·laboració i que hi ha hagut una resposta més ràpida, no? Amb el tema sí, de la vacuna comparat sí. amb l'altra. Això ens afectarà en el futur? Canviarem mètodes o...? Mira, et diré una cosa. Ara nosaltres que, clar, el que treballem és per ajudar els finançadors de recerca, el Departament de Salut o la Marató de TV3 amb les avaluacions... Ara, moltes agències finançadores estan obrint debats sobre... Perquè, clar, què ha passat amb aquesta pandèmia? Que la urgència ha fet que s'hagués d'avaluar convocatòries i projectes amb molta rapidesa i, per tant, sacrificant la qualitat de l'avaluació, perquè la rapidesa era més important que la qualitat. Clar, ara s'estan plantejant què hem de, o sigui, què fem, no? O sigui, realment tot... aquesta acceleració ha sigut bona o no, o hem de tornar a fer les coses com abans. Una avaluació d'un programa normalment és mig any, no? O sigui, es presenten 300 projectes i has de prioritzar-ne 20, doncs és mig any de buscar científics que vulguin avaluar, que facin el peer review, etc. Això és mig any. Clar, amb la pandèmia s'han fet avaluacions en 2 setmanes de... Clar, s'ha corregut molt. Què hem fet? Hem accelerat l'impacte social. Clar. Hem accelerat, doncs això, potser mig any o un any o dos, l'impacte social de la recerca en coronavirus. Sí, sí. No, s'han produït canvis importants a tot, no? A YouTube hi ha alguna pregunta? No, n'hi ha preguntes. Vols preguntar alguna cosa? Doncs, molt bé. Sí, sí. Una de les coses que volia comentar també és com incidem amb la política. Realment arribem, costa molt, no? Jo he tingut experiències que sembla que costi molt, que els polítics estan encara molt lluny.
Ens hi anem apropant. Sí, clar, en política científica, dius, eh? Sí. Bueno, no, i fins a la política, doncs, el Parlament, el que ha de fer les lleis i el que ha de decidir estratègies, no? Vull dir que ens hem queixat moltes vegades del sistema educatiu, de tot això i, bueno. Jo crec que la dificultat que té la ciència per arribar a ser traslladada a la política és perquè els científics es mouen molt bé en mons complicats, però no en mons complexes. I els polítics es mouen molt bé en mons complexes i els mons complicats els avorreixen, o sigui, o perden la paciència. Això ja és una percepció. Jo crec que és entrat, és que has començat i aquest tema jo encara no el tinc molt assumit, perquè has donat pistes, però encara no l'he pogut assimilar. Llavors, són dos mons que han d'aprendre a cohabitar, penso. I, bueno, i per això és tan important coses com el que comentava abans d'una oficina que hi hagi al Parlament de Catalunya que s'ocupi de traslladar el coneixement científic per legislacions, regulacions, el que es facin al Parlament de Catalunya. Hi han d'haver o l'Agència del Treball UIO que està una mica a peu entre la ciència i les polítiques de salut. I has introduït el tema, d'un dels casos que has posat és la dona, no? Sí, i la feminització, sí. I clar, sí. Segons com dius, i què hi té a veure, no? Sí, però això és, o sigui, amb un exercici de retiment de comptes, de veure quants científics hi ha a Catalunya, no? I va, doncs posem per sexe, i de cop te n'adones que hi ha aquesta diferència en les carreres, i després te n'adones que això acaba tinguent un efecte també en com fem la ciència que fem, perquè no estem optimitzant el talent, perquè les dones són molt bones a la universitat també, sí. Com és que no progressen? Llavors, canviar això farà que optimitzem millor el talent que tenim. Clar, no? Perquè primer ho veus només com a cosa de justícia, no? Pels drets de les dones, i després hi ha aquesta altra segona derivada, que seria aquest. Clar, aquest però és que altre impacte. I no optimitzem el talent, perquè el talent hi és. No? És difícil. Molt bé, doncs, si no hi ha més preguntes, de fet jo crec que ha estat molt, molt interessant, molt complet, hem après moltes paraules, com que quedarà gravat ens tornarem a repassar les diferències entre complexitat i complicat, i agrair-te que hagis estat aquí. I que hagi passat aquest any, que ens hagis pogut nutrir de totes les idees aquestes que han anat madurant, que ens enriquit tota aquesta sèrie de debats i de temes. Doncs molt bé. Agrair, doncs, també... Deixa'm dir una última cosa. Agrair-te una altra vegada l'oportunitat, els comentaris, i també agrair al Josep Amat, que està aquí, perquè veig un científic davant meu, no? I que m'ha ajudat, o sigui, tenir-lo al davant m'ha ajudat a matisar les paraules quan les deia, no? Perquè és molt important sempre pensar en qui tens davant a l'hora de modular el llenguatge. O sigui que moltes gràcies. Sí, sí. Gràcies. Doncs esperem això, que puguem tenir aquí més públic i realment que sigui més una interacció més àgil i més directa, no? Que bé. Efectivament. Doncs per això intentem al màxim, quan és possible, fer-ho almenys, ni que siguin els ponents, que exacte, no sigui només ara de la pantalla. Doncs moltes gràcies també als que heu participat. Ja ve l'estiu, bueno, ja hi som, ja venen les vacances, i tornem al setembre. Recordeu que la primera conferència que tenim per acabar l'any serà el 30 de setembre, que serà el paper de les infraestructures en el sistema d'RMSD i que farà Josep Maria Martorell. D'acord? Doncs ens veiem al setembre. Per això, per altres coses, segurament abans. Moltes gràcies.